El viatge Olot-Barcelona per barcons, el que és l'abonament de 10 viatges, té un preu de 7 euros. El mateix viatge Camprodon-Barcelona són 5,20, és a dir, és un 34, paguem un 34% més aquí a Olot. Quan mirant el temps de viatge, hi ha més temps en el de Camprodon-Barcelona, hi ha més quilòmetres, llavors seria que, ja sé que no és responsabilitat de l'Ajuntament, sinó de la Generalitat, que facin la gestió necessària per veure aquesta diferència de preus, que per nosaltres és molt gran. Llavors, o bé hi ha d'haver alguna sèrie de raonaments que poder hi són, i els voldríem conèixer, perquè si no tens la sensació una mica que poder els solutins ens estan arrissant una mica. No? A la Teissa i els costos de Olot-Barcelona per barcons i la comparativa amb Camprodon-Barcelona, aquesta diferència, jo desconec el motiu d'aquesta diferència tarifària, no tenim aquesta informació, però bueno, en tot cas farem alguna gestió a través de Generalitat, allà on correspongui, per veure si podem tenir alguna informació, i si la tenim li farem arribar immediatament. Per reclamar sobre aquests desajustaments que hi havia encara amb el transport públic, era per parlar de la integració tarifària, que és un tema molt important que ha d'arribar a la nostra comarca, demanar els terminis. En aquest cas van ser molt, molt, molt concrets, és a dir, nosaltres hem de preveure que la comarca de la Garrotxa, la integració tarifària, que hauria de solucionar tots aquests problemes i reduir molt els costos, entrarà en plena vigència en funcionament a la comarca a la tardor del 2019. És a dir, tot aquest 2018, durant el 2017 i el 2018, el que ha volgut molts i molts milions d'euros, això ens ho van estar explicant, i és molt difícil, és tot el maquinari, tot el que són les aplicacions informàtiques que han de permetre que amb el mòbil, quan entres en un transport públic, doncs només cada vegada que canvies, només acostant, perquè funcionarà segurament amb el mòbil, hi haurà altres sistemes també amb targeta, però que podràs arribar, jo què sé, fins a Tortosa i canviar 6 vegades de vehicle, i en canvi doncs, el que t'anirà comptant cada vegada. Els programaris són molt complexes, per això tarden tant d'aplicar, però és una cosa que regularment hi estem a sobre, que la reclamem des de fa anys, i en principi està previst que el 2019, a la tardor del 2019, funcioni del tot aquí.